Sí, venga, en sus marcas, sisplau. Sony Niñerola i sonido. El Parc de Can Rius és només un dels escenaris on s'està rodant Moebius, una sèrie de 10 capítols produïda per Baranda i TV3. Un thriller d'investigació que transformarà Caldes de Montbui en La Farga, un poble fictici de la Catalunya interior, on la mort d'un alumne de l'institut dona pas a una investigació. La sèrie està dirigida per Eduard Cortés, qui va ser director de Merlí, i 4 dels capítols es fan sota la direcció de Patrícia Font. Que sí que la premissa és una mort d'un adolescent i a partir d'aquí la sèrie gira al voltant d'aquesta mort i de la investigació sobre què ha passat. El rodatge s'ha hagut d'adaptar als protocols Covid. El càsting combina talents emergents amb actors consolidats com la protagonista Aida Osset, Victòria Pagès o Lluís Villanueva. Té una mica com tot, sí, també barreja amb amor. Té molta frescura jove, té trames amoroses, té trames d'odi, trames molt actualitzades, i bueno, és molt guai, és una sèrie fresca i que jo crec que aportarà coses noves al panorama. A banda del parc s'han gravat l'Institut Manolo Hugué, carrers, cases particulars i botigues. Caldes forma part de la Barcelona Film Commission, una plataforma per atraure aquest tipus de produccions. A banda, fa uns mesos l'Ajuntament va abolir les taxes de rodatges de les produccions audiovisuals per donar suport al sector, tot i que es mantenen les de produccions publicitàries. Si des dels nostres pobles i ciutats i des de Caldes de Montbui podíem evitar que les nostres produccions més rellevants poguessin marxar de Catalunya i de les nostres viles, doncs això ja era una gran cosa. Però no només això. Evidentment, una producció com aquesta, en temps de pandèmia, en temps tan necessaris, també genera una despesa en el municipi, en aquest cas a Caldes, que feia que ens haguéssim d'implicar al 100%. Doncs el que té Caldes és, primer, proximitat respecte a Barcelona, que això sempre es busca perquè els trasllats siguin relativament ràpids, i perquè té molta diversitat d'espais. Ens interessava també, pensa que les sèries moltes vegades repetim espais i el que volem donar-li és molta personalitat visual, no? I en aquest cas Caldes ens oferia aquest aspecte i ha estat una molt bona tria. El rodatge mou unes 60 persones cada dia. Va començar a mitjans de gener i acaba la setmana que ve. Diversos serveis es contracten a la població. S'han llogat espais privats com habitatges o naus. També hi ha hagut implicació de persones del poble com a figurants, fusteria o auxiliars de producció.